Les històries verdaderes. Jo moltes vegades quan vaig al teatre i veig una història verídica, penso molta veritat per a ser bonic o molt bonic per a ser veritat. La veritat és que tenen aquesta força que té l'autenticitat, la senzillesa i la complexitat d'una vida, no? És com quan de vegades nosaltres arrenquem la fulla d'un calendari avui i aquesta fulla del calendari que avui llevem, demà pot ser el guió d'una història. Jo crec que això és el més important, pensar que cada instant de la nostra vida pot ser una història.